Ara sí, ja comencem el nostre debat després d'aquesta secció en el que hem repassat una mica com ha viscut la comarca de l'Horta este any després de les eleccions municipals. Com sempre, recordem que podeu participar via Twitter, utilitzant el hashtag Raonem amb les vostres opinions sobre el que es debatisca. I ara ja, sense esperar un segonet més, perquè sé que el que voleu és el debat, anem a conèixer els nostres convidats d'esta nit. Juan Ramon Atsuara, 37 anys, professió tècnic de màrqueting del sector de l'automòbil, Partit Popular, càrrec alcalde d'Alfafar. Jorge Rodríguez Gramaje, 32 anys, professió llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració, Partit PSPB-PSOE, càrrec alcalde d'Ontinyent. Eva Sanchis, 41 anys, professió tècnica jurídica de la Generalitat, coalició Compromís, càrrec portaveu de Compromís a Godella. Amadeu Sanchis, 40 anys, professió politòleg, partit Esquerra Unida del País Valencià, càrrec portaveu del grup municipal d'Esquerra Unida a l'Ajuntament de València. Ara sí, ja comencem el debat i primer de tot hem de donar la benvinguda als nostres convidats. Molt bona nit, Eva Sanchis, de Compromís de Godella. Molt bona nit, Jorge Rodríguez Gramaje, alcalde d'Ontinyent, del PSPB, Juan Ramon Atsuara, alcalde d'Alfafar, del Partit Popular. Bona nit, Isabel. Molt bona nit, i molt bona nit, Amadeu Sanchis, Esquerra Unida, del l'Ajuntament de València. Sanchis. Bé, jo crec que tenim un record, per almenys la gent de les forces progressistes, agredolç, no? Almenys des de Compromís, molta alegria per els resultats de la coalició, per la nostra representació que havíem obtès. A Godella una situació d'infarto perquè es va saber l'últim regidor als últims 10 minuts, d'això depenia la majoria absoluta del PP o un possible pacte de progrés, per tant va ser una situació de tensió i, bueno, al final agre perquè tots crec que almenys les forces progressistes hagueren desitjat un altre resultat, però és el que la gent va decidir. Bé, jo crec que al principi, quan vàrem arribar a l'Ajuntament de Godella, teníem una certa inquietud per el que podia ocasionar un govern de 3 partits polítics i com anava a gestionar-se. Jo crec que la població també, el fet que durant aquesta legislatura vaig haver 3 alcaldies, també ho veu com una situació un poc estranya, però jo crec que això que la gent ho veu en por, crec que ha sigut una de les potencialitats dels resultats d'aquestes darreres eleccions, que ha sigut el trencar el bipartidisme, el pluralisme que s'ha instaurat a moltes administracions i sobretot a l'administració local, i el que això trenca majories absolutes i obliga a representants polítics a negociar, a arribar a consensos, i això és molt important. Per tant, el que en un principi se veia en un cert temor o en una certa inquietud, jo crec que a la llarga està demostrant-se que és el que és millor per a la democràcia. Després, respecte a la situació, el que esteu comentant, totes les persones que esteu a la taula, i és la greu situació econòmica que en aquell moment ens feien creure que teníem uns brotes verdes, com deia el president del govern Zapatero, i aquests brotes verdes ens han fet arribar a que no veguem el final d'esta crisi. Els ajuntaments són les administracions que estem més properes al ciutadà, són les primeres que rebem a les persones i per això és molt important la proximitat als veïns i a les veïnes. I encara que potser en aquest moment ens plantejàrem reptes com fer una escola infantil, arreglar una carretera, etc. Vull dir, aquests típics projectes que tots els polítics volem portar endavant per millorar el nostre poble, al final ens hem donat compte que el que tenim que fer és ajudes socials, la emergència social, les partides estan incrementant-se fins a 3 vegades, i teixir una xarxa per a no deixar caure a ningú en aquesta situació, perquè realment l'angoixa d'algunes famílies que estan tenint que sobreviure en 400 euros és que millor la veguem, som més polítics que estem a l'administració local. Per tant, jo crec que han tingut que deixar de costat aquests projectes engegadors que cada un portàvem i que eren interessants per a dedicar-se a gestionar una crisi que el pitjor de tot és que no li veus el final, sobretot perquè pensem que les mesures que s'estan prenent són equivocades i per tant tens que apartar-ho i dedicar-te a ajuda social i a no deixar caure a ninguna persona. Amadeu. Sí, fonamentalment
Això són els principals problemes, a banda de que no existís un finançament directament per als municipis clar i acordat i consensuat en tots els partits polítics. Per exemple, a l'Ajuntament de Godella també la Generalitat li deu 300.000 euros. Nosaltres en aquests moments no hem tingut que demanar el préstec de l'ICO, no hem tingut que fer un pla d'ajust, paguem als proveïdors d'una manera, bé, a uns 90 dies, en la mesura de les nostres possibilitats. Vull dir, tenim un ajuntament sanejat. Però el que jo considero és que aquests plans que estan fent-se d'ajust i aquestes mesures que s'estan prenent tant de l'Estat com per part de les comunitats autònomes, el que haurien un poc és de diferenciar aquelles administracions que han fet els deures, que han complit, com pugui ser l'Ajuntament de Godella, i aquelles entitats que no ho han fet. I, des de luego, el que s'ha de fer és a les persones que hagin ocasionat aquesta situació, no només els ha de perseguir judicialment i condenar, és que han de tornar aquests diners, perquè aquests diners són de tots els ciutadans i les ciutadanes. Per tant, me pareix que el café para todos tampoc no és just, perquè, clar, al costat tu veus, bueno, i de què ens ha valgut a nosaltres haver fet una gestió eficaç durant aquests anys per a no trobar-nos en aquesta situació? De res. Bueno, de no tindre que pagar ara els macrointeressos que van a ser els préstecs de l'ICO, però la Generalitat ens ha deute, la Generalitat no compleix en les seues competències. Vull dir, nosaltres ara en Godella hem tingut un centre públic que ha caigut el sostre. Bueno, la Generalitat ens ha dit que no podia fer front a aquesta obra. Bueno, però és que aquesta obra és la seva competència, això escapa del manteniment d'un centre escolar. Doncs finalment l'Ajuntament s'ha hagut de fer càrrec. I així podríem parlar de molts exemples, perquè és el que comentàvem al principi, som l'administració més propera al ciutadà i el ciutadà no vol saber de competències, vol anar a l'Ajuntament i que se li resolguen els seus problemes. Per tant, una falta de finançament, una falta en molts casos de transparència i una falta d'exigència de responsabilitat a les persones que han ocasionat aquestes situacions, perquè la gent no se pot anar així a preixina, perquè si no estem fent un mal favor a les persones que ens dediquem a la política com la prestació d'un servei a la societat, perquè hi som molt desemparats. Tu dius, és frustrant, jo crec que és encoratjador tindre que gestionar en aquests moments, és dir, has de posar imaginació, has de posar molt de treball, no pots esperar a canvi uns sous meravellosos, considero que és una qüestió que s'hauria de regular també, vull dir, no pot ser que així n'hi hagi alcaldes o alcaldesses que estiguen cobrant o presidents d'empreses públiques que estiguen cobrant més que el president de la Generalitat. Vull dir, això per llei s'hauria de dir que ha de cobrar un alcalde o una alcaldessa o un regidor o una regidora segons el número de població. Nosaltres el primer que vam fer va ser baixar-se el sou un 40%, cobrem el salari mínim interprofessional. Vull dir que, i jo crec que això no té que estar a la decisió de la voluntat dels polítics en cada municipi, sinó que hauria de ser la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i la Federació Espanyola haurien d'assentar-se i arribar a un acord i dir els municipis que tinguen aquest nombre d'habitants podran cobrar els seus càrrecs públics i deixar una forqueta estreta, perquè és que si no... Sí, té una recomanació, que no té cap... Jo crec que s'han de demanar les responsabilitats judicials, s'ha de demanar que tornen els diners, perquè de res val estar uns anys a la sombra si després tens un paraís, tots els diners en un paradís fiscal on pots anar a retirar-te, però també s'han de demanar responsabilitats polítiques. Vull dir, sabem que en aquests moments, per desgràcia, l'administració de justícia funciona d'una manera prou lenta i, mentrestant, el que s'ha de demanar és que hi hagi aquests còdics ètics que tenen els partits que realment es complisquen i que totes aquelles persones que estan imputades amb unes acusacions greus i amb proves contundents que puguen ser retirades de la vida política, perquè evidentment això ens fa un malbé a tots els partits polítics i fa que la societat deixi de confiar en els polítics com a gestors. Per tant, s'ha de demanar responsabilitat judicial, però jo crec que també s'ha de demanar responsabilitat política. Avui llegia a la premsa, per exemple, ho estaven comentant este matí, que els expresidents s'han baixat el seu sou un percentatge, ara no recordo si és del 3 o el 6%. Clar, nosaltres diem, un 3 o un 6%, un sou d'un expresident que pot acumular aquest sou d'expresident a ocupar un càrrec en el Consell Jurídic Consultiu, a ser diputat a les Corts Valencianes. Vull dir, jo crec que els sous dels expresidents han de ser per a aquells presidents que se retiren i no tinguin cap altra remuneració, però una persona que ja té dues remuneracions a banda
trobo que per apropar la política als ciutadans el que s'ha de fer és començar a acabar en aquests privilegis, no? Nosaltres, els regidors de Compromís de la ciutat de València, el primer que varen fer quan varen entrar en el Cap i Casal, el qual va ser una alegria per al nostre partit, perquè ja era un moment històric, no?, va ser renunciar a tots aquests privilegis de cotxe oficial, dels escoltes, un sinfín de coses que la població en la que està caiguent realment no acaba d'entendre com no se posa la tisora en aquestes coses que a lo millor no suposarien molt econòmicament, però és anar donant exemple, no? Per tant, vull dir, quan en el País Basc hi ha regidors i les regidores estan deixant els seus escoltes, no té sentit que en València continuen portant aquests escoltes. Per tant, se trataria no només de no acumular aquests càrrecs públics, que per suposat no s'hauria, sinó no acumular retribucions i deixar de banda tots aquests percentatges que se tenen de cotització a la Seguretat Social, en el sentit que tu, encara que si cotitzes durant 2 legislatures ja pots retirar-te i tindre una pensió vitalícia, la gent no ho entén. I és cert que s'han de donar facilitats per a que la gent entri a la política, però no s'ha de veure estos privilegis, i menys en una situació de crisi com la que estem patint. Vull dir, ahir s'ha de posar la tisora immediatament. Si m'ho permet. Nosaltres, a veure, el que està clar és que n'hi ha moltíssims càrrecs públics i majoritàriament la gent agarra la política com una prestació d'un servei a la societat i jo crec que el que s'ha de fer és dignificar la política i per a dignificar la política evidentment no anem a eixir de la crisi renunciant a un cotxe oficial, però crec que s'han de fer gestos en aquest sentit, perquè si veiem la població és el que està demandant, no? I després d'on retallar, evidentment d'on s'està retallant d'educació, de sanitat i de benestar social, d'ahir és que això no es pot retallar, és que no es deu retallar perquè ens podem carregar el nostre sistema de benestar social que tant de temps ens ha costat. D'on retallaria Compromís i s'han fet propostes al respecte? Eliminar les diputacions provincials, per exemple. Jo crec que eliminar les delegacions del govern, que tots han vist per a què serveixen. Jo crec que n'hi ha instàncies en aquests moments, quan s'està parlant de la duplicitat d'administracions i de competències, crec que hem de ser valents en aquests moments i obrir debats. Jo crec que aquesta crisi ens ha d'aprofitar per a fer un estudi en profunditat d'aquelles coses que realment són imprescindibles i de quines podem prescindir. En aquests moments de les diputacions provincials es pot prescindir i es pot arribar a acords entre municipis de mancomunar serveis per a estalviar costos. Jo sols per ficar un exemple, i és el meu cas, les diputacions existeixen des de la Constitució que ara fa 200 anys que celebrem. La Constitució es pot reformar, de fet s'ha reformat en un 3 i no res per a poder... Sí, però quan se vol reformar se reforma en 24 hores. El debat que estava centrat en la pregunta sobre l'ajuda de l'ICO i la situació que es va donar en Burjassot, jo trobo que la idea de finançar els ajuntaments està bé, però és el que s'estava comentant. Només que la Generalitat haguera pagat a cada municipi el deute que tenia en aquest municipi, molts municipis no hagueren tingut que demanar este ICO a aquest 6%, que l'únic que ha fet ha sigut inflar els guanys de la banca, a la qual també ara estem donant-li més diners. Són coses que la gent no entén. Està bé aquesta mesura, però jo considero que arriba tard perquè per el camí s'han quedat ja moltes empreses que no cobraven de les administracions, siga la que siga, i que han tingut que tancar la persiana i acomiadar a tots els seus treballadors. Arriba tard i s'ha fet d'una manera molt precipitada. Vull dir, el tema de Burjassot és perquè sabeu, els que ho heu tingut que presentar el pla d'ajust, jo ho conec perquè conec a prou treballadors públics, que els departaments d'intervenció dels ajuntaments s'han col·lapsat. Vull dir, quant de temps n'hi havia per a presentar aquesta sol·licitud? Una cosa que anava a hipotecar el teu futur durant molts anys. I bueno, ja per acabar, i com a dona que soc, és que si no ho dic, no sé, rebentaré. El que no estiga solucionat encara el tema que una dona que acaba de donar a llum no puga votar, és que me pareix ja que és de no sé quin segle. La conciliació de la vida familiar i laboral i de la maternitat, i ara ja, si voleu ja, no només de la maternitat. Vull dir, un de nosaltres que tinguera un accident i no poguera anar a un plenari, quan sabeu que en molts ajuntaments va d'un vot les decisions. Vull dir, són situacions que no costen tant de regular. De fet, en altres administracions està regulat el vot telemàtic d'alguna manera. No n'hi ha manera, no? Entonces, jo crec que ha sigut, i ja l'actuació de la delegació del govern, dient, vaig a recórrer o és un acte il·legal. Bueno, perdone, vostè està per a garantir la legalitat, però ho ha estat durant tots aquests anys.
Si vostè haguera fet bé la seva feina durant tots aquests anys, potser molts ajuntaments no hagueren arribat a aquesta situació. Per tant, jo crec que l'ajuda de l'ICO haguera estat bé a un interès en el que la banca no guanya la tas diners, fa prou de temps, i me té igual que siga el Partit Socialista que el Partit Popular qui governava en aquest moment, però el que no se pot és haver deixat caure a les xicotetes i mitjanes empreses que s'han vist ofegades per els crèdits que tenien en les administracions, i des de luego haver donat més marxa als ajuntaments quan tant de temps hem esperat, haver donat tan poc de plaç i haver saturat els departaments d'intervenció com s'han saturat, és que no té ninguna lògica. A curt termini és una bocanada d'aire, però a llarg termini, bueno, no, a llarg no, a mig termini, deixa absolutament paralitzades les actuacions municipals, no? I això és un problema molt greu que tenim, perquè s'haguera solventat si l'ajuda que ha vingut del govern central haguera estat això, una ajuda perquè, a més, és una obligació per part de l'administració estatal, no? Jo crec que si la medida s'haguera pres fa 3 anys no estaríem en la... Bé, també estic d'acord amb això. En la situació que estem, perquè ara és una medida sèria, és una medida on demanar responsabilitats als polítics, i crec que s'haguera tingut que demanar en el Real Decret que va haver en 2009, s'haguera pogut... I moltes empreses avui en dia continuarien treballant. I s'hagueren tingut que prendre al principi de la crisi. I per lo que diem de que molts ajuntaments en aquest plan d'ajust estan aixina per la deu de la Generalitat, jo crec que també li haguem de preguntar a la Generalitat per què està aixina, no? I el cas de la Generalitat... Perquè tenim un deute històric. Si en algun moment els dos partits majoritaris, per favor, uniu-se i demaneu que tinguem els valencians el finançament que ens pertoca en independència de qui governi en Espanya. I per un malbaratament de recursos. I també per un escàs finançament. Ara fa-me tenia el torn Juan Ramon, un momentet. Jo just hauria preferit que em donaren, igual que es van donar en aquest moment els diners del Plan Zapatero, em donaren aquests mateixos diners, però per a poder saldar deute. No, i sols volia acabar donant els datos que tots sabeu. Nosaltres aportem el 9,8, l'Estat ens aporta el 7,8 i per tant són 11.700 milions és que ens ha tingut que donar l'Estat en aquests últims 7 anys. Això representa el 60% del deute que té la Generalitat Valenciana. Per tant, estaríem parlant en uns altres termes si això s'haguera portat a cap. Ens queden 4 minutets, en comenten, sí que m'agradaria molt breument un repàs per a cadascú, així que teniu menys d'un minut cadascú, I ara la pregunta és bomba, no? Quins són els reptes, tenen els ajuntaments en el proper any? Jo crec que els reptes que tenim és continuar prestant els serveis en el màxim de qualitat i en els recursos que actualment tenim. El repte que tenim és fer una gestió eficient i una gestió diguem que d'alguna forma doni resultats, especialment en la promoció econòmica de la ciutat. Jo crec que el repte que tenim és treballar per a les persones. Vull dir, aquesta crisi té cara i ulls i n'hi ha moltes persones que estan passant-ho mal i per tant per a nosaltres tenen que ser la nostra prioritat. I sobretot hem de treballar obrint les administracions, fent una democràcia més participativa, més real i jo crec que el pluralisme i la confiança que la gent ens ha donat a forces com a Compromís va a fer que aquestes administracions se trenqui el bipartidisme i se tinga que consensuar tot molt més i per tant obrir aquestes administracions i sobretot posar-li cara i ulls a la política, que és molt important. Sí, jo crec que prioritzant els escassos ingressos que tenim per a política social, demanant, per tant, un canvi de política fiscal perquè els ajuntaments tinguin més capacitat de recaptació, continuant pressionant les administracions superiors, en aquest cas l'autonòmica i l'estatal, que no ofeguen els ajuntaments i al mateix temps els ajuntaments amb l'obligació política de pressionar a la Generalitat i al govern central per a que la Unió Europea modifiqui aquesta política embotxida que enfonsa a la societat europea a nivells de vida d'abans de la Segona Guerra Mundial, i això també afecta als municipis, que són els que en primer lloc hem d'atendre les necessitats socials. Bé, nosaltres tancar 2012 en un balanç positiu financerament, cosa que ens dona ja un poc de credibilitat. El camí és el que estem portant i és per on van les línies. Després, que ninguna família en serveis socials se quede per poder ajudar, que és molt important, i de cara a 2013, si l'any l'acabem aixina, es començar a disminuir la pressió fiscal que hi ha en Alfafar. Moltíssimes gràcies. Juan Ramon Atzoa, alcalde d'Alfafar, del Partit Popular. Moltíssimes gràcies, Amadeu Sánchez, d'Esquerra Unida de València. Moltíssimes gràcies, Jorge Rodríguez Gramaje, alcalde d'Ontinyent, del PSPB.
Moltes gràcies també, Eva Sánchez, de Compromís de Godella, i si tot se complís, en el 2014 alcaldessa. No sé si t'hem animat massa o... No, estic molt animada des del primer dia que m'has presentat. Molt bé, moltíssimes gràcies a tots i a tots vostès, com sempre. Moltíssimes gràcies per estar ahí, per haver participat. Ens veiem el dimarts que ve, en aquell cas tocarà debat amb diputats autonòmics. Fins aleshores, moltíssimes gràcies per estar ahí i molt bona nit.